Castell de Bellver ha obert avui les portes de bat a bat per rebre centenars de visitants amb motiu del Diumenge de l'Àngel, una jornada festiva que ha tret famílies al complet. Hemos venido en familia, con amigos, a hacer vallada y a disfrutar con los críos, un día de campo y el perrito también, la mascota, o sea que... M'ha agradat molt, perquè jo, com tal de caminar i així, m'encanta. I pujant en castell, però ja ha estat una delícia. He vist el bal, l'Anna Francina, tothom, he saludat tothom. I estic encantada amb un grup. És un bon dia perquè el castell està obert, hi ha moltes activitats i anem podent gaudir d'un dia fantàstic aquí, amb un bon paisatge i unes bones vistes. Aquesta festa l'organitzen les diferents associacions de veïns de Palma amb el suport de l'Ajuntament. Avui autoritats del govern i també del consistori s'han acostat a les diferents paradetes que també han aprofitat per reivindicar millores als diferents barris. La novetat més important que tenim és que hem pogut tornar a dur el circ bo bé, de qual cosa no és fàcil. El pati del castell està ple de gent que està gaudint de les seves actuacions. Durant el dematí, el mal temps ha desluït una mica la festa. Tot i així, les activitats per a tots els públics han continuat fins a les 6 de l'hora baixa.